col del botibraç és un col totalment atacant, val? És un gol que normalment el fa el mitjer i de vegada el fa el rest. És un bot on és un colp on la pilota bota noblement i se golpeja, al igual que la volea, per damunt del muscle. És un colp on la pilota sol quedar noble. I entonces el jugador normalment li imprimís molta potència i molta col·locació. És un colp de punt guanyador. El jugador que més m'impressiona jugant a bot de braç pot ser Félix. És un jugador que quan la pilota se li planta li imprimís una velocitat espectacular i el contrari sempre patís molt.